Hola, anem a continuar amb història. Avui toca continuar amb l'edat mitjana. En concret parlarem de l'època cristiana, De Jaume I i de la conquesta de València. cap al segle V, l'imperi romà va tindre problemes econòmics, i aquesta debilitat va ser aprofitada pels pobles germànics del centre d'Europa per a envair l'imperi. A Hispània van arribar els visigots, que van fundar un regne amb capital a Toledo. Els pobles germànics van adoptar la religió cristiana. Els territoris cristians de l'edat mitjana se'ls va anomenar cristiandat. La societat d'aquesta època estava formada per diversos grups. El rei era la persona amb més poder. Vivia en un castell. Els nobles eren senyors que tenien amplis territoris, molts d'aquests, concedits pels reis, vivien en castells i, juntament amb els cavallers i els reis, eren qui anaven a la guerra. El clergat estava format per bisbes, que vivien en catedrals, monjos, que habitaven en monestirs, i sacerdots, en esglésies. Es dedicaven a la religió i la cultura. El clergat posseïa moltes terres. Els camperols, la majoria no tenien terres pròpies i treballaven les dels nobles o del clergat. Vivien en cases menudes en llogarets envoltats de camps de cultiu. Havien de donar part de les seues collites als nobles i a l'església. A les ciutats es van desenvolupar l'artesania i el comerç. Els artesans s'organitzaven en gremis, que eren associacions d'artesans d'un ofici, com ferrers o teixidors. Al naixement del regne de València, Jaume I va dotar el territori conquerit de lleis pròpies, anomenades furs. Va fundar així el regne de València com un regne independent dins de la corona d'Aragó. Va tindre unes lleis, una moneda i un govern propis. Al segle XV, la ciutat de València es va convertir en una de les capitals més importants d'Europa. Aquest desenvolupament es va traslladar també al món cultural. El segle XV es coneix també com el segle d'or de la cultura de la Comunitat Valenciana. Són coneguts autors com Jordi de Sant Jordi, Ausiàs March, Joanot Martorell, autor del llibre de cavalleries Tirant-lo Blanc i que treballarem en altra ocasió. Jaume Roig, Sor Isabel de Villena. I ara, per canviar un poc, Un divertit vídeo sobre la vida de Jaume I. Jaume el Conqueridor. Al rei Jaume I se li diu el Conqueridor per les conquestes que va fer de les terres que estaven sota el poder dels musulmans i perquè va iniciar l'expansió de Catalunya cap a la Mediterrània. D'ell se'n saben moltes coses perquè va escriure aquest llibre, Llibre dels Fets del rei en Jaume. Va néixer a Montpeller l'any 1208. Era fill de Pere I el Catòlic i de Maria de Montpeller. El dia del seu bateig, la seva mare va fer 12 ciris idèntics i els va donar el nom dels 12 apòstols. El que va durar més va ser el de Sant Jaume, i és per això que li van posar el nom de Jaume. Quina infància més terrible que va tenir. Als 3 anys, el seu pare el va donar com a hostatge al seu enemic, Simó de Montfort, per evitar una guerra que, per desgràcia, no es va poder evitar. El seu pare, Pere I, va morir a la batalla de Moret. Jaume, que aleshores tenia 5 anys, era a Carcassona, en poder de Simó de Montfort. Catalunya es va quedar sense rei.
L'any següent, Guillem de Montcada i Guillem de Cardona, que continuaven lluitant contra els francesos, es van voler quedar amb el nen. Van enviar una ambaixada al papa Innocenci III per tal d'obligar Simó de Montfort a donar-los al nen. El Sant Pare hi va accedir i va enviar ordres i missatgers al comte Simó, el qual va haver de claudicar. Van portar el nen fins a Narbona. Va ser rebut per un gran nombre de nobles i ciutadans de Catalunya, que van decidir de confiar la seva educació a Guillem de Montredon, mestre del temple. Així va començar una nova etapa de la vida de Jaume. Estan convocats pel legat del papa els representants de Catalunya i Aragó, prelats, abats i priors, nobles i cavallers i homes de ciutats i viles. Com a representants dels estaments catalans i aragonesos, reunits en assemblea i motivats per les especials circumstàncies del monarca i per la situació general del país, jurem el novell rei per primera vegada. Com que el nostre rei encara trigarà a poder governar, cal ordenar els regnes i organitzar-ne la regència. Es constitueix l'Assemblea de Lleida i ara podem veure la veritable fesomia de les Corts catalanes. S'establia un pacte lliure entre el sobirà i els súbdits, i això comportava uns drets i uns deures d'ambdues parts. D'aquesta manera, la monarquia catalana aragonesa tenia un cert caràcter de democràcia medieval. Durant la minoritat del rei, es va encarregar de la regència el comte Sans, que ja regia Provença. Aquest regent governarà assessorat per un consell nomenat pel Sant Pare, format per catalans i aragonesos. Mentrestant, i per desig de la seva mare, el sobirà restarà reclòs a la fortalesa de Montsó sota la guarda dels cavallers del temple. Entre els 7 i els 9 anys, Jaume va ingressar al castell de Montsó. Allà va rebre del mestre dels templers una educació recta i austera, juntament amb el seu cosí Ramon Berenguer de Provença. Amb ell podia jugar i tenia llargues converses. El rei es passava els dies assistint a tota mena d'actes religiosos i de formació com a futur polític i governant. Practicava exercicis guerrers que el preparaven per a les guerres, a les quals hauria d'anar ben aviat i durant tota la seva vida. No. Escolteu-me bé, bons minyons. Un cavaller ha de ser en tot moment generós i cortès. Només si és així es reconeixerà sempre la seva vàlua i posició, eh? Té, Jaume, per tu. Gràcies. Després de la fugida del seu cosí, Jaume va ser tret del castell de Montsó per un grup de nobles fidels i, acompanyat pel comte Sans, es va dirigir cap a Osca i Saragossa. Jaume I va tenir des de ben petit una responsabilitat prematura pel desgovern de tants anys sense rei i per les lluites partidistes entre els nobles. Certament, se'l va obligar a ser home abans d'hora. El rei Jaume ja té 20 anys i s'ha convertit en un jove que sap exactament què vol i com aconseguir-ho. Avui l'han convidat a un banquet que dona el ciutadà Pere Martell de Tarragona. Ja en aquells temps, els grans negocis es feien tot menjant. Hem de pensar que si Mallorca fos catalana seria una bona base d'expansió mercantil cap a tota la Mediterrània. No ho veieu així, senyor? Doncs sí, certament. Hauríem de conquerir-la abans que se la quedin els venecians o els genovesos. No tenim una flota militar. Això no ha de representar cap problema, senyor. No hi patiu. Podeu disposar per a la vostra empresa de totes les nostres naus. He estat pensant amb molt d'interès en la idea del mercader Pere Martell. És necessari unir la noblesa i la burgesia en una sola empresa. Bé podria ser la conquesta de Mallorca. Tenim una burgesia prou forta i emprenedora, senyor. Hauríeu de reunir les corts. Guillem de Montcada pot parlar als dignataris. De Cambrils i de Tarragona van salpar 150 vaixells. L'objectiu era treure els musulmans de Mallorca. El desembarcament es va produir a la platja de Santa Ponça. El rei Jaume, des de la nau capitana, observava seriosament el moviment de les seves tropes. Per enfrontar-se a aquest compacte i poderós exèrcit d'enemics, n'hi havia uns 20 o 30 dels nostres, sense comptar els servidors. Amb els seus escuts i esgrimint les seves armes es van parar davant dels sarraïns.
Llavors, els primers dels nostres, que havien entrat armats amb els seus cavalls, van atacar els enemics, i en van ferir uns quants, però els enemics eren tan nombrosos i era tal l'espessor de les seves llances i dargues que els nostres van suposar que si feien encabritar els cavalls no podrien tirar endavant i haurien de tornar enrere. I tal com havien pensat, així van succeir les coses. Però tot val a dir-ho, les tropes de reforç que van arribar per ajudar-los van acabar de fer el pes. Una gran victòria. Nobles cavallers i pobladors, hem estat aquí 14 mesos. La terra no ha de témer res i nosaltres ens n'hem d'anar. Estigueu segurs que major ajuda us podrem donar d'allà estant. L'illa de Mallorca va ser dividida en dues parts. Una part va ser per al rei i l'altra, la dels nobles, es va repartir entre unes 600 persones aproximadament. Senyor, ja que Déu us ha guiat també en el fet de conquerir l'illa de Mallorca als musulmans, estic segur que us guiarà igualment amb el regne de València. Molt bé, estimat duc. Esperem que Déu us escolti. A veure, quina informació teniu dels enemics, benvolgut Blasco? Malgrat la gran lluita que hi ha hagut, la presa de Morella m'ha demostrat la feblesa dels musulmans. I va ser així mateix. Van conquerir Borriana l'any 1233 i després Peníscola, Castelló i d'altres poblacions. Després d'haver estat conquerit gran part del nord del regne amb la presa d'Ares i Morella i que havia evolucionat amb un esperit global de reconquesta, Jaume I va convocar les Corts Generals catalanes i aragoneses a Montsó. La confederació de tots dos regnes va sancionar l'ajut suficient per escometre la presa de la ciutat de València. Amb tota fermesa us haig de dir que no tornaré a passar el riu Ebre fins que la ciutat de València no hagi estat conquerida. Ens rajava la sang cara avall i amb el mantell ens l'aixugàvem. Veníem rient perquè ningú no s'espantés. Endavant! El setge va durar 5 mesos i finalment València va capitular. La bandera de la mitja lluna va ser davallada i hissada la catalana. Per aquesta raó, la ciutat no va ser saquejada i els sarraïns van ser acompanyats i protegits fins a Cullera. El repoblament de tots aquests territoris es va fer principalment amb gent que venien de Lleida i de Tortosa. Alguns aragonesos també es van establir a les zones que no són de parla catalana i fins i tot molts moros s'hi van quedar. Jaume I va arribar fins a Múrcia, però, per tractats entre cristians, la va cedir al rei castellà Alfons X el Savi. Pel tractat de Corbeil, de 1258, el rei de França, Sant Lluís, va reconèixer legalment la independència de Catalunya, que ja era un fet des de l'època del comte Borrell II, i Jaume va renunciar a Occitània i la va cedir a Sant Lluís. A l'edat de 68 anys, Jaume I el Conqueridor va abdicar. El seu fill Pere li va donar Aragó, València i Catalunya. A l'altre fill, Jaume, Mallorca, el Rosselló, la Cerdanya i Montpeller. El rei Jaume que va cooperar la fundació de l'Orde de la Mercè, que va crear el Consell de Cent. L'heroi nacional de Catalunya va morir 7 dies després a València. L'expansió catalana es farà cap a la Mediterrània i Barcelona serà un gran nucli. Ramon Llull, trobadors com Cerverí de Girona i el mateix rei amb la seva crònica van fer que Catalunya visqués un gran moment de progrés en la seva llengua i cultura.